I l'hotel de 5 estrelles, que s'està construint al solar on hi havia l'antic cine Serra d'Eivissa, estarà enllestit al març de l'any que ve, segons les previsions de la mateixa constructora. Les restes arqueològiques, que també s'han trobat aquí durant les obres, s'estan analitzant, però no es consideren prou importants per museïtzar-les. El nou hotel serà de 70 habitacions i tindrà un aparcament soterrat. S'està construint al passeig de Vara de Rei, molt a prop d'un altre hotel de 5 estrelles, el Montesol. Alguns veïns creuen que aquest establiment donarà més prestigi a la zona i d'altres opinen que el luxe està substituint els negocis tradicionals. Pues a mí me gusta más que lo que había antes, que era un cine muy bonito. Se echará de menos un poco el comercio de toda la vida, pero bueno, supongo que era bien. Yo soy de los que pienso que Ibiza es posible que muera de éxito. Será más bonita, más vendrá más gente tranquila. Durant les obres de construcció es van trobar restes d'un sistema de regadiu de les antigues feixes, unes troballes de l'època medieval islàmica que datarien dels segles XI i XII. Les peces de ceràmica, ossos i fusta trobades s'han enviat al laboratori per inventariar-les i després aniran al Museu Arqueològic d'Eivissa. La resta no s'ha considerat prou important per ser conservat. No són restes monumentals, penseu que són horts. Una vegada que hem llevat les diferents capes de terra i de pedra i de sediment, tot queda molt ben documentat en planimetries, tot queda ben fotografiat, però no són restes que una vegada excavades quedi alguna cosa per ser museïtzat. Ara es continuarà excavant fins a arribar a la cota d'obra, on aniran els ciments de l'edifici. Segons l'arqueòleg, aquests treballs finalitzaran d'aquí a un mes aproximadament i segons l'empresa constructora, l'hotel estarà enllestit al març de l'any que ve.